Per què creus que costa tant de valorar la diversitat? Ostres, que... Són molt bones aquestes preguntes, No ho sé. Jo crec que... És que no ho sé. És que no ho entenc jo que passi això. Jo penso que és la por. La por al diferent, i moltes persones a vegades no ho valoren perquè no s'han apropat i perquè no ho coneixen. I com que és desconegut, doncs poses una etiqueta que ho engloba tot i així hi ha una línia, no?, que et separa i a tu et manté com a la zona segura. Però és que això és mentida, perquè aquesta línia no hi és. I per tant, no sé, crec que hem d'anar canviant les coses.